Bé, estem aquí en el fòrum per celebrar el 13è congrés de la UGT de Catalunya, que es celebra del 21 al 24 del mes d'abril. Un congrés que han estat convocats 620 delegats i delegades per participar en els debats de les ponents de resolucions. El 35% dels congressistes són companyes i el 15% són companys de menys de 30 anys. Per tant, hem complert amb escreix la participació tant de la dona com de la gent jove. Els debats es faran en 4 grups principals que tractaran sobre l'estat del benestar, tractaran sobre el model econòmic i productiu, tractaran sobre com organitzar-nos millor per atendre millor i arribar millor als centres de treball als nostres afiliats i delegats, i també hi ha una trobada internacional de més de 40 participants de 16 països que també hi haurà una resolució d'àmbit internacional sobre el sindicalisme global. Esperem que sigui un congrés on la gent es senti còmoda. Hem treballat molta gent perquè sigui així. La idea, o el que ens agradaria, o el que ens faria il·lusió és que quan acabi el congrés la gent surti satisfeta i il·lusionada amb un projecte de futur que la UGT plantejarà. Jo crec que amb un èxit de la gestió dels darrers 4 anys, i bé, una mica l'objectiu de l'organització és repassar què hem fet i que preveiem de cara al futur, en un moment on la situació no és per tirar coets, no? Però hem fet un esforç important d'il·lusió i d'esperança en que és possible canviar les coses i és possible allò que diem de canviar el món, no? La gestió de tots els medis audiovisuals que avui hi ha i de totes les tecnologies molt potent, jo crec que ens ha quedat una cosa. Si ho hauria de descriure d'alguna manera seria dir, escolti, això és una cosa molt potent. Hem estat capaços, una organització com nosaltres, treballant, com deia abans, amb molta il·lusió i amb un equip de gent professional de la casa i de fora i amb una complicitat molt estreta, amb la que hem sapigut transmetre allò que volíem i que ens feia, si em permeteu l'expressió, tot i que no és correcta, ens ha fet trempar. És a dir, que és un congrés que ens ha fet trempar a tots els que hem estat treballant, en tots els companys i companyes de l'organització que s'hi ha dedicat, no només amb l'esforç, que això ja es compta, sinó amb allò que per mi és vital en qualsevol organització, que és tindre confiança en nosaltres mateixos. Si la tenim, som capaços d'assumir els reptes que se'ns plantegen i la il·lusió de saber que estem fent tot allò que podem perquè sigui un èxit i la gent es trobi còmoda i contenta i satisfeta de pertànyer a una organització com la UGT de Catalunya.